Ainhoa Machí ens trasllada, bueno, si hi ha una última hora, que és el que se sap, i ens resumís què és el que ha passat. Endavant, Ainhoa. Doncs, Ximo, el que hem pogut saber és que els fets es van produir el passat dijous cap a les 8:30 de la vesprada en esta urbanització de Bétera, en Torre en Conill, on nosaltres ens trobem. Etienne Capú, el centrecampista del Villarreal, es trobava sopant tranquil·lament amb la seva dona i els seus 3 fills quan va escoltar un soroll que venia del pis de dalt. Quan va pujar per a comprovar el que estava passant, va trobar a un dels 3 encaputxats intentant fugir per la finestra mentre els altres 2 encara es trobaven dins de la parcel·la de la vivenda. Per sort, cap dels 3 va utilitzar la violència i aconseguiren fugir en ser descoberts, però sense emportar-se res. En esta ocasió, este robatori s'ha quedat en grau de tentativa, però existeixen precedents en esta urbanització. I és que ja s'han produït altres robatoris anteriors, tots així en la urbanització Torre en Conill, on les víctimes eren futbolistes. Però, segons hem pogut saber, este robatori no tindria cap relació amb aquestes bandes organitzades que es dediquen a dur a terme robatoris en vivendes de futbolistes. Això sí, hem pogut parlar amb alguns veïns de la zona que ens han assegurat que es troben atemorits.